Amb el fred es dispara també el consum elèctric a les illes. En les primeres dues setmanes de l'any ha augmentat un 10% respecte al mateix període de l'any passat. En tot, encara no s'ha assolit cap punta màxima de consum d'hivern que podria produir-se en els pròxims dies. Dilluns 9 de gener amb 887 megawatts de moment és el dia de major consum elèctric d'enguany a les Balears. Encara està molt en fora de la punta màxima d'hivern dels darrers 4 anys. L'any passat es va registrar el mes de març, però habitualment sol produir-se abans, per febrer. I encara estem en fora de les puntes d'hivern i molt més lluny de les puntes màximes que hem arribat en el conjunt de l'arxipèlag, que ha estat en el mes d'agost de l'any 2015, amb un 1.200 megawatts que vam alcançar el mes d'agost de l'any 2015. Les puntes d'hivern solen ser més baixes que les puntes d'estiu, però també és vera que cada vegada les puntes d'hivern s'acosten més a les puntes màximes d'estiu. I això nosaltres pensam que pot ser perquè cada vegada més s'utilitza la climatització elèctrica també per fer front als dies de més fred. El sistema elèctric balear, en què la major part de la demanda ve del sector residencial i també dels serveis, el major consum del dia es registra al capvespre, a partir de les 7. A més, els dies de més demanda d'electricitat solen coincidir amb un dia feiner. Si segueixen baixant les temperatures, es podria registrar una punta màxima de consum de l'hivern a les Balears.